Segur que moltes vegades heu sentit a dir que l'energia ni apareix ni desapareix, sinó que es transforma o es transfereix. Aquestes piles ja estan descarregades, però l'energia elèctrica que han pogut crear s'ha transformat en energia lluminosa i energia calorífica a dins de la bombeta, i en energia cinètica, que és l'energia associada al moviment, gràcies al motor elèctric que fa girar l'esfera. I el més curiós de tot és que, encara que sembli mentida, no s'ha perdut gens d'energia. S'ha transformat tota. De fet, l'energia total de l'univers es manté constant. Però també és veritat que, tot i que acabem de dir que l'energia es pot presentar de formes molt diverses i que és possible transformar un tipus d'energia en un altre, no tots els tipus d'energia que existeixen tenen la mateixa capacitat per transformar-se. Concretament podem dir que hi ha una forma d'energia, la calor, que és una forma degradada d'energia. Diguem-ho d'una altra manera. L'energia calorífica és poc aprofitable per produir altres formes d'energia. També és cert que quan un tipus d'energia es transforma en un altre, sempre n'hi ha una part que es converteix en energia calorífica. Així doncs, quan una forma d'energia es transforma en una altra, sempre se'n perd una part en forma de calor. Per exemple, l'energia transmesa per la pila al motor no ha estat totalment transmesa del motor al moviment rotatori de l'esfera, sinó que una part s'ha convertit en calor, és a dir, no s'ha aprofitat. Però si l'energia no es gasta mai, què és l'energia? L'energia és la capacitat que tenen els cossos en determinades condicions per provocar canvis en si mateixos o en altres cossos. Aquesta capacitat es pot manifestar de moltes maneres i això fa que hi hagi diferents formes d'energia. Per exemple, l'energia cinètica és l'energia que tenen els cossos pel fet d'estar en moviment. Quan un cos es mou, com més gran és la velocitat i la massa, més gran serà l'energia que té. Aquesta energia es pot transmetre a un altre cos quan hi entra en contacte. Per exemple, quan un cos xoca contra un altre, li transmet la seva energia. L'energia potencial és l'energia que tenen els cossos pel fet d'estar a una altura determinada sobre la superfície de la Terra. Com més amunt estigui situat un cos, més gran serà l'acció que podrà exercir en la seva caiguda. Aquesta energia depèn del pes i de l'altura. L'energia tèrmica és l'energia que provoca canvis de temperatura, canvis d'estat o dilatacions en els cossos. I l'energia química és la que es manifesta en algunes reaccions químiques com ara les combustions. Les piles poden moure el motor d'aquesta esfera terrestre perquè produeixen energia elèctrica. Una pila és una font d'energia. La gasolina que fa moure els cotxes o l'aigua que fa funcionar les turbines d'una central hidroelèctrica també són fonts d'energia. Les fonts d'energia són els diferents recursos que hi ha en la natura dels quals es pot obtenir energia. Les fonts d'energia renovable són les que no s'esgoten a mesura que s'utilitzen, com per exemple l'energia solar, l'energia eòlica, la hidràulica, la mareomotriu o la que prové de la biomassa. Són energies que, en general, no generen residus contaminants o en generen menys que les fonts d'energia no renovable. Per això diem que són energies netes. Les fonts d'energia no renovable són les que es gasten quan s'utilitzen, de manera que es van exhaurint i poden arribar a desaparèixer del planeta. En són exemples el petroli, el gas natural, el carbó, l'urani o els elements químics amb què es fabriquen les bateries i les piles. Una de les fonts d'energia més importants és l'energia que ve del Sol. Gairebé tota l'energia de què disposem a la Terra ha vingut originàriament del Sol. Però com podem captar l'energia del Sol si és a tants milions de quilòmetres? Les altes condicions de pressió i temperatura que hi ha a l'interior del Sol fan que els 4 nuclis d'hidrogen, de què està format l'astre, es combinin per formar un nucli d'heli, que és un altre element químic. En aquest procés s'allibera una gran quantitat d'energia que s'envia a l'espai en forma de radiació. Quan aquesta energia arriba a la Terra, experimenta diverses transformacions fins a convertir-se pràcticament en tota l'energia de què disposem.
Les plantes capten l'energia solar i mitjançant la fotosíntesi l'emmagatzemen en forma d'energia química. Quan les plantes creixen, a més, se'n pot extreure fusta i material combustible i en processos de milers d'anys es poden convertir en combustibles minerals com el petroli o el gas natural. D'altra banda, l'escalfor que prové dels rajos del sol provoca diferències de temperatura en l'aire de l'atmosfera. Aquestes diferències de temperatura originaran moviments de masses d'aire, és a dir, els vents, dels quals també se n'extraurà energia. L'escalfor del sol també evapora l'aigua del mar. Això fa que es formin els núvols que més tard descarregaran en forma de pluja que alimentarà els rius i les fonts. A part de l'energia que indirectament ens arriba a través del sol, al llarg de la història també hem anat aprenent a aprofitar cada cop més l'energia solar. Per exemple, amb una lent podem concentrar els rajos del sol per fer foc. I, òbviament, l'aprofitament de la llum i l'escalfor solars han estat un dels factors que s'han tingut més en compte des dels principis de la humanitat a l'hora de fer les cases. Els bons arquitectes i constructors sempre han procurat construir les cases orientades de manera que la llum i l'escalfor del sol permetin aprofitar al màxim l'energia lumínica i, quan és necessari, també la calorífica. També aprofiten la llum i l'escalfor solars, els hivernacles i altres explotacions agrícoles. Els panells solars, encarats per rebre el màxim d'hores de sol, absorbeixen la calor i la transmeten a les canonades connectades a la instal·lació d'aigua de l'edifici per abastir les cases d'aigua calenta i de calefacció. A més, les cèl·lules fotoelèctriques instal·lades a les plaques converteixen les radiacions solars en electricitat. La conversió d'energia solar en electricitat encara no té uns rendiments gaire elevats, però s'espera que en un futur no gaire llunyà i a partir de nous avenços tecnològics pugui contribuir a solucionar els problemes que planteja el requeriment energètic mundial. Hem dit que l'energia solar escalfa l'atmosfera i que això origina el vent. L'energia que s'obté del vent s'anomena energia eòlica i ha estat aprofitada des de l'antiguitat de maneres ben diferents. L'energia del vent s'ha utilitzat durant milers d'anys i encara s'utilitza per navegar. Amb la construcció dels molins de vent, aquest tipus d'energia també s'ha aprofitat durant segles per moldre, per pouar aigua, per fer anar màquines. En les últimes dècades s'han sofisticat i s'han convertit en aerogeneradors que aprofiten la força del vent per generar corrent elèctric. El vent és inesgotable. No contamina i és gratuït, però és una energia intermitent. Quan no fa vent, no se'n pot obtenir energia. Per això sempre que ha pogut l'home ha preferit la força de l'aigua, que és un recurs natural més manipulable que el vent. L'energia de l'aigua s'utilitzava fa molt de temps per moure pedres de molí i en la mineria. Els romans van explotar mines d'or amb l'ajuda de salts d'aigua fabricats amb aquesta finalitat. Actualment, l'aigua es recull en embassaments on es creen uns salts d'aigua artificials que les centrals hidroelèctriques aprofiten per generar electricitat. L'energia potencial que porta la massa de l'aigua es converteix en l'energia cinètica de les paletes de les turbines, que en girar mouen un alternador que transforma el moviment en energia elèctrica. Tot i això, l'energia provinent de l'aigua també presenta alguns problemes. D'una banda, la construcció de les preses, tot i que és útil per controlar inundacions, obliga a inundar terres fèrtils, a migrar persones i animals i crea algunes barreres per als organismes que viuen al riu. I d'altra banda, cada cop que s'aprofita un salt d'aigua, la força de l'aigua es va frenant i a mesura que el riu va planejant, cada cop és més difícil aprofitar-ne l'energia. Però la força de l'aigua no només es pot treure dels rius. En condicions molt determinades, la força de l'aigua del mar també es pot aprofitar per obtenir-ne energia. L'energia mareomotriu és l'energia que s'aconsegueix aprofitant els moviments d'aigua de les marees. Per aprofitar-la, fan falta badies estretes, que es construeixin dics perquè aïllin grans quantitats d'aigua i una diferència entre marea alta i baixa de 8 metres com a mínim. El moviment de l'aigua, quan hi ha els canvis de marea, acciona una turbina connectada a un generador que dona corrent elèctric.
part dels problemes estètics que genera la construcció d'aquests grans dics i de la dificultat en la majoria de llocs del món de trobar diferències de 8 metres entre la marea alta i la baixa, l'aprofitament de l'energia mareomotriu planteja un problema ecològic: l'aïllament dels organismes marins. Hi ha una font d'energia que l'home ha utilitzat des de fa molt de temps: la biomassa. Biomassa és el nom que té l'energia generada a partir de matèria orgànica, normalment residual. Per exemple, la neteja dels boscos per reduir el risc d'incendis genera una gran quantitat de biomassa que es pot transformar en energia elèctrica a les centrals tèrmiques. I el biogàs, obtingut a partir de la fermentació d'excrements, permet tenir un combustible econòmic que evita la desforestació per aconseguir llenya en els països poc desenvolupats. Però, curiosament, la major part de l'energia que utilitzem no l'obtenim d'aquestes fonts inesgotables que hem vist fins ara, sinó del que anomenem fonts d'energia no renovables. Unes fonts que, si seguim consumint al ritme actual, acabarem esgotant. El petroli n'és l'exponent més clar d'això que diem, però n'hi ha més. Fa milions d'anys, en el període carbonífer de l'era primària, es van formar grans acumulacions de vegetals que, posteriorment, van quedar enterrats. Per aquest fet, les restes de vegetals van experimentar una sèrie de canvis que van fer possible que es transformessin en carbó. El carbó cada cop s'utilitza menys com a combustible domèstic, però encara es fa servir en indústries metal·lúrgiques i centrals tèrmiques. La teoria més acceptada sobre com es va formar el petroli és la que suposa que es va originar a partir de la descomposició de les restes d'animals i algues microscòpiques. Les gotes de petroli que hi ha a les roques, per la diferència de densitat, es desplacen cap a amunt fins a arribar a roques impermeables, on formen grans dipòsits. El petroli és un líquid viscós, de color fosc, constituït per hidrocarburs, que a part de fer-se servir com a combustible, es pot refinar per obtenir-ne gasoil, gasolina i altres tipus de combustible. Es calculava que les reserves de petroli s'esgotarien cap a l'any 2050. Ara pot ser que durin més temps perquè les noves tecnologies permeten tornar a explotar pous abandonats i extreure'n més petroli. Tot i això, els hidrocarburs són la font d'energia que afavoreix més l'augment de l'efecte hivernacle, el famós escalfament del planeta, que altera greument les condicions de vida dels ecosistemes.